Hola, em dic Martí Vidal i avui us presentaré la meva exposició oral sobre l'antic Egipte. Índex. On està situat Egipte? Els aspectes que més m'han cridat l'atenció: l'escriptura i el càlcul. Qui són els faraons? Què són les mòmies? Què són les piràmides? Amulets de la sort? La foto? I el joc. On està situat Egipte? Egipte està aquí. Està entre deserts i oasis. Aquest continent d'aquí és Àfrica i nosaltres estem aquí. El que més m'ha cridat l'atenció: les matemàtiques. Els egipcis escrivien en jeroglífics. Els jeroglífics són els dibuixos de les paraules. I mireu aquests números d'aquí. Són els mateixos que els nostres, però en jeroglífics. Escriptura sagrada. Els egipcis escrivien en jeroglífics. No, és que ho he repetit, he fet una... Els egipcis escrivien en jeroglífics. Els jeroglífics són els dibuixos de les paraules d'ara. Aquests són els jeroglífics i aquí estan més ben vistos. Aquí estan els de la piràmide. Qui són els faraons? Els faraons són els reis d'Egipte. Dominen l'exèrcit i és el camp religiós. Es creuen déus, que són semideus, perquè són descendents de Ra, rei dels déus. I els faraons tenen un poder il·limitat, que vol dir que tenen tots els poders i més. Mireu, aquí hi ha diferents tipus de barrets, com per exemple aquest. Què són les mòmies? Les mòmies són els faraons morts, embenats i a sobre d'una capa de lli. I la momificació que ho feien perquè quan arribessin al cel estiguessin en bon estat. I veieu aquest home d'aquí? És el qui l'embenaven i qui li posaven qui ho feien tot. Qui l'embenaven, el posaven en el sarcòfag. I aquí està la típica mòmia de les pel·lícules. Què són les piràmides? Les piràmides són les tombes dels faraons. Tenen forma de con. No són fines, estan fetes esglaonades. I en el vèrtex de dalt de tot està recobert d'or. I per dintre les piràmides hi ha passadissos que transformaven la piràmide en un gran laberint. I per dintre de les piràmides hi ha jeroglífics. I la piràmide més gran és la de Keops, que van tardar més de 20 anys en acabar-la. I la majoria que construïen les piràmides eren els pobres. L'esfinx. L'esfinx és el mateix que la piràmide, però amb cos de lleó i cap de faraó. Amulets de la sort. Els egipcis eren molt supersticiosos, que vol dir que creien en la sort.
coses que creien que portava molta sort eren els amulets, que protegien l'amo dels mals esperits. I un dels amulets són els gats. I els amulets pels nens, en general, tenen forma de peix perquè no s'ofeguin al Nil, el riu més gran de tot Egipte. Mireu, aquí estic jo davant el Museu Egipci de Barcelona, davant d'un sarcòfag. Voleu jugar amb els jeroglífics? Sí! A veure si desxifreu aquest missatge secret. Aquí està l'abecedari i a veure si l'endivineu. I pels que no ho hagin endivinat, aquí tinc la resposta. Gràcies, adeu.